i que començaran a vigilar perquè no hi hagi robatoris i planificar la retirada de deixalles. És el final d'un llarg, esperançador dia a Paiporta. Més d'un pam de fang hi havia este matí encara al carrer més comercial de Paiporta. Ja no hi ha forn, ni perruqueria ni carnisseria. La cámara, todo para tirar, todo. Envasadoras al vacío, máquinas, mostrador, género, jamón, todo para tirarlo. No se ha salvado nada. Estan al costat del barranc i l'aigua arriba ràpid. Molts estaven encara treballant. Pasó un chico, nos ayudó a abrir y entre las 4 o 5 que estábamos dentro, empujando, salimos ya pues por la cintura. Y en la finca de enfrente, pues los vecinos nos llamaban y ahí pasamos la noche, claro. Avui dissabte hi havia molts voluntaris, un exèrcit de generositat que en estos carrers ompli cabassos de fang perquè l'excavadora el tire al riu o directament l'arrosseguen amb graneres perquè barana no hi ha, se l'emporta l'aigua. Però al fang se li suma altre problema més gran, les muntanyes de mobiliari inservible dels comerços amb el fem orgànic que s'acumula on abans estaven els contenidors. Està clar que tenen que trobar tots els cadàvers que falten per vindre, però el fem que se'l tenen que endur. I necessitem pales d'excavadores. Excavadores, voluntaris no fan més falta, estan tots, però falta que se organicem. Lo que se necesita es ayuda de maquinaria, del ejército y tal, para quitar todas estas cosas, porque al final estamos sacando de allí, poniéndolo en medio de la calle, el vecino saca de su lado y lo pone en su lado y es muy difícil coordinarse los vecinos en sí. Tiene que venir alguien que tenga organización de verdad. S'estan centrant en el FEM perquè a dia d'avui, com veieu, ja tenim a molta gent en mascaretes perquè pot haver un problema sanitari greu. La situació de Paiporta és com si fos un escenari bèl·lic. Creuem el pont vell, perquè la passarel·la va desaparèixer dimarts. Les rames amb brutícia i el fang són la nova barana a cada costat. I ferm continua este arbre del barranc tan icònic per als paiportins, l'única vegetació que va resistir l'embestida. Tot el carrer Jaume I és un trencaclosques de cotxes destrossats que esperen el seu torn. Així, almenys, ja pot entrar maquinària pesant. I al fons, l'auditori, que lluny està encara de programar actes culturals perquè ara mateix atén necessitats tan bàsiques com tindre aigua embotellada per a beure. I de Paiporta ens traslladem